Ei, mai us heu preguntat com va començar el Cos Blanc a Salou? Doncs avui us donarem totes les respostes. Tot va començar l'any 1981, quan una comissió de festes va crear una petita cercavila, que més endavant es convertirà en el Cos Blanc actual. A l'inici es llançaven petites retallades de diaris com a confeti. A partir del 1995, l'Ajuntament de Salou assumeix l'organització del Cos Blanc. Segons la llegenda, el Cos Blanc va començar com una petita broma entre uns amics. Ells estaven de festa i es van començar a tirar trossos de paper. Però ningú sap realment d'on ve. A l'actualitat, és l'acte més important a Salou i un dels més famosos a la zona. Cada any hi ha novetats i millores, amb un increment constant en la participació. Sabeu com es va desenvolupar el Cos Blanc? Doncs per si no ho sabíeu, el Cos Blanc de Salou es va desenvolupar com l'acte central de la Festa Major d'hivern. També segueix un ritual molt marcat que transforma la ciutat en una gran discoteca a l'aire lliure. Es va desenvolupant aproximadament des de les 11 del matí. On es celebra una primera desfilada de lluïment on les 28 colles participants mostren les seves disfresses i carrosses sense pluja de confeti. Després, a les 7 del vespre, és on comença tota la festa. La rua nocturna comença pel passeig Jaume I, amb la participació de les 28 colles i carrosses. Sabíeu que anualment venen unes 20.000 persones al Cos Blanc? Aquest any en van venir 50.000. Són moltes, oi? Doncs us vaig explicar més fets que no sabeu del Cos Blanc. Es llencen unes 30 tones de confeti, paperets que després es reciclen. Hi ha carrosses. Entre totes desfilen un total de 4.000 persones. Va haver-hi un any on un jove va demanar matrimoni a la seva parella. Les colles porten mesos de preparació, mesos de dedicació i personalització per deixar un moment únic. Si ho voleu veure en directe, TAC12 sempre ho transmet per la televisió. Bon dia, avui estem amb una persona que va sortir al Cos Blanc i li anem a fer unes quantes preguntes. Bon dia, com et dius i a quin curs vas? Bon dia, em dic Gerard i vaig a segon B. Per què t'agrada el Cos Blanc? Per la música i l'ambient. A quina colla vas anar i de què et vas disfressar? Jo vaig anar a la colla Gruix Salou i anava disfressat de pirata. I et va agradar la teva disfressa? Sí, a mi la meva disfressa m'agrada molt perquè la temàtica era molt guai. Quina diferència creus que hi ha entre sortir en una carrossa i estar de públic? Jo crec que hi ha una gran diferència perquè si estàs en una carretera t'ho passes molt millor. Creus que aquest Cos Blanc ha sigut el millor fins ara? Jo crec que pel matí ha estat molt guai però per la nit no m'ha agradat gens. Què creus que podrien haver millorat? Per mi podrien haver millorat ficar més torres de llum i de confeti. Creus que tornaràs a repetir l'any que ve? Jo crec que sí que tornaré a repetir l'any que ve perquè és com una tradició.